Veieu, aquí hi ha una flama. La flama indica llum i a la vegada indica calor, la flama. Però aquesta flama té una peculiaritat, es vol expandir. I és tan senzill com això. Per contacte encenem a un altre. I l'encenem amb aquest d'aquí. Nosaltres som ciris encesos amb la fe que la tenim de transmetre amb els altres. I això ho fem manifestant la nostra fe. Per això la litúrgia és un fet públic. Aquests són els ciris, els 6 ciris que tot altar hauria de tenir. Però veieu que aquí n'hi ha un altre més, 7 ciris. Aquest ciri també és molt especial per aquí a la catedral. Aquest ciri solament s'encén quan ve a celebrar el nostre cardenal, quan ve a celebrar el bisbe d'aquí. És el ciri episcopal, que en diem. Els altres són els ciris normals de qualsevol altar.